L'Ajuntament de Tarragona pagarà les despeses bàsiques que presentin les colles de la ciutat a través de factures per una quantitat fins al 40% de la subvenció rebuda l'any passat. Aquest és l'acord al que van arribar aquest dilluns al Consell Municipal de Castells per afrontar una temporada en què molt difícilment les quatre colles de la ciutat podran dur a terme les actuacions per les que reben la subvenció anual i que l'any passat va arribar als 140.000 euros repartits de manera diferent entre les quatre colles segons el seu nivell a plaça. Una proposta sensiblement superior a la que el consistori va fer arribar a les colles en una primera reunió dimarts passat i en què es fixava el topall a rebre en el 15% de les quantitats rebudes el 2019. Una primera opció que no va acabar de ser ben rebuda per algunes colles que consideraven que no es tenia en compte el vessant social que tenen les agrupacions més enllà de les actuacions pròpiament dites i el seu cost per les colles. Les colles castelleres són molt importants per Tarragona. Ho són per la seva activitat cultural, però també per la seva activitat social. Són un element imprescindible de dinamització i també d'ensenyar Tarragona, d'ensenyar els valors més positius que té la ciutat. En aquest sentit, és molt important que les colles puguin sortir d'aquesta crisi amb fortalesa, que la crisi no els penalitzi. Després de la reunió d'aquest dilluns, però, i en un comunicat conjunt, les quatre colles van expressar la seva satisfacció i agraïment a l'Ajuntament per l'acord arribat per a poder cobrir les despeses bàsiques. També es van posar a disposició de la ciutat per tornar a ser una eina important en la reactivació social i cultural de la mateixa, tal i com ja van ser arran de la darrera gran crisi econòmica de l'any 2008.